Benvinguts i benvingudes, soc Noemi Carbonell, dinamitzadora d'Agipcat a Reus, i en el marc del projecte d'inserció laboral amb el Departament d'Afers Socials de la Generalitat de Catalunya, traçant el teu camí, us volem acompanyar cap a la inserció laboral i l'empoderament personal per la millora de la qualitat de vida de les persones destinatàries del projecte. Avui parlarem d'empoderament i startups. Ho farem com sempre ho solem fer, en aquesta casa, de la mà dels millors professionals. En aquest espai virtual avui tenim a la Rebeca Martín, que és càtedra d'emprenedoria de la Universitat Rovira i Virgili a Tarragona. Abans de cedir la paraula a la Rebeca, voldríem explicar el per què avui fem aquesta webinar. Des del 2019, a GIPCAT treballem a la inserció de les persones en risc d'exclusió social. De fet, en aquests anys portem més de 670 insercions realitzades. Amb la nostra experiència, estem veient com els canvis socials afecten els llocs de feina d'una ocupació estable i de qualitat. La nostra tasca és formar i acompanyar els usuaris durant la inserció i a l'estabilitat que dona un lloc de feina estable. Els nous camins que s'obren en uns moments de canvis laborals, normalment, a la nostra comunitat arribem tard nosaltres o, de fet, no ens arriben aquestes oportunitats de negoci per falta de coneixement o per falta d'informació. Per aquestes coses són tan importants les webinars que anirem fent durant aquest any. Per què a GIPCAT en volem parlar de les startups? Nosaltres ho tenim molt clar, perquè la nostra vocació és de servei i volem que la nostra gent tingui els màxims coneixements possibles i línies de negoci actualitzades. Aquesta és la tasca de la nostra entitat, facilitar eines útils a les persones que vulguin sortir de la seva àrea de confort. Creiem fermament que l'empoderament és una de les claus per sortir de l'exclusió i per la Junta i l'equip de treball d'Agipcat és un objectiu fonamental poder aconseguir l'èxit dels nostres joves. Rebeca, ara sí que ja et cedeixo la paraula perquè és hora de que parlem. Volem escoltar-te. Moltes gràcies, Noemí. Enhorabona per tota la feina que esteu fent des de la vostra associació. O sigui que encantada d'estar aquí avui amb vosaltres i compartir una miqueta de l'emprenedoria. Comparteixo la meva presentació. Ho veieu bé, oi? Jo crec que sí que es veu bé. Vale, bueno, jo vull començar parlant una miqueta d'on vinc. Jo soc Rebeca de la Càtedra d'Emprenedoria d'aquí de la Universitat Rovira i Virgili. Concretament estem a la Facultat d'Economia i Empresa a Reus i d'alguna manera el nostre objectiu és fomentar l'emprenedoria entre els nostres estudiants però també entre la comunitat investigadora de la universitat i el que són personal de serveis. Però a més, al final deixaré el nostre correu i les nostres xarxes socials perquè si algú de vosaltres té algun projecte emprenedor estarem encantats d'atendre'l perquè volia compartir que no només de fet ens dirigim a la comunitat universitària sinó que ens dirigim a tothom que tingui una idea emprenedora i vulgui tirar-la cap endavant, doncs en la mesura del que puguem li volem donar aquest suport. I per començar una miqueta a parlar, Noemí, com tu ben has comentat a la teva presentació, estem en un entorn supercanviant i una de les coses que potser ens trobem quan anem a una empresa és que alguna persona ens digui com és els companys que trobarem i realment potser sí que una persona està allà treballant
de continu, però hi haurà unes altres persones que treballen per altres empreses, hi haurà freelance que estiguin temporalment treballant per aquella empresa, hi haurà algun jubilat que dediqui temps perquè li agrada i li apassiona el seu treball. Per tant, evidentment, estem en un canvi total del que és el treball, no? Fins als 90 estàvem acostumats de que una persona aprenia una professió, trobava una feina a una empresa i es quedava allà tota la vida. Això a partir del 2000 ja va canviar i la gent ja no es quedava tota la vida a la mateixa empresa, sinó que, feia alguns canvis durant la seva vida, però sempre buscant una estabilitat de dir, no? Crec que he trobat l'empresa que jo volia o el lloc que jo em sentia bé, doncs em quedo aquí. Bé, a partir d'ara, això ha canviat. El més normal, i seguirà canviant més, no? El més normal és que ja no treballem només per una empresa, sinó que treballem per diferents empreses, que treballem en diferents projectes, o inclús dins d'una mateixa empresa en projectes superdiferents, i que estem col·laborant amb diferents persones, empreses, projectes alhora, no? Per tant, el panorama, com tu ben has dit, està canviant moltíssim i hem d'adaptar unes habilitats que abans no feien falta, però ara sí que cal. Bé, per parlar una miqueta de quina és la situació que ens trobem ara mateix. Doncs bé, pot ser... No és que no hi hagi feina, perquè, no? Realment feina n'hi ha, però potser no trobem al lloc de treball la feina que ens agradaria. Per tant, això ens porta a dir, què faig? No trobo el que jo vull. Això també fa que la gent jove d'aquest país, que té uns estudis i que no troba aquesta feina que li agradaria, hagi de marxar a altres llocs en cerca d'aquesta feina que està buscant. A més, hi ha com una distinció supergran entre diferents classes socials, ens trobem amb una crisi d'envelliment de la població increïble i això s'han de buscar mesures. Tenim diferents crisis bèl·liques arreu del món, que això també comporta un problema. Sobretot tenim també crisi de subministraments que a les empreses, tant empreses com a nivell familiar, és un problema. I també tenim un problema enorme de falta de recursos naturals. Tenim un problema mediambiental. De fet, hi ha una pàgina web que es diu Footprint, Global Footprint, que crec que aquest any ha dit que, per exemple, a Espanya, al maig, ja havíem consumit tots els recursos naturals que som capaços de produir. Per tant, tenim un problema molt greu. Bé, això ens porta a una manca d'expectatives, una crisi de valors, hem de fer alguna cosa. Però bé, per altra banda, també tenim davant de nosaltres moltes oportunitats. La tecnologia fa que hi hagi cada vegada més productes nous, diferents, contínuament avancin. Això és una gran oportunitat. A més, podem veure molts projectes que han crescut de zero, sense tenir res, persones que, ara mateix tenen un èxit increïble. Tenim més coneixement, som una generació que estem molt formats, més que mai. A més, tenim accés a un tipus d'informació gràcies a l'internet, ara, a més, gràcies a la intel·ligència artificial, ens porta a un munt d'informació que abans no teníem. Tot això ens dona un munt d'oportunitats. Tenim noves maneres de relacionar-nos, com estem fent ara mateix. Fa uns anys era impensable poder fer una formació, jo des d'aquí cap a un munt de gent. Sí, això ens comporta també moltes oportunitats. A més, estem en un canvi de gestió financera. Ara les empreses no només tenen com a objectiu obtenir una rendibilitat econòmica, que evidentment una empresa ha de tenir una rendibilitat per subsistir, ha de tenir uns beneficis, però també se li està donant moltíssima importància que les empreses també tinguin un impacte social i ambiental. Això és una cosa molt guai que cada vegada està canviant i estem veient més. I a més, tenim contínuament referents de dones que han creat empreses des de zero i que tenen un èxit increïble.
I això, poder començar a tenir aquests referents de dones que fins ara no havíem tingut, crec que, ostres, estem en un punt perquè sobretot les dones puguem dir jo també m'atreveixo, jo també em llanço, jo també vull. Per tant, bueno, tenim moltes amenaces, però tenim moltes oportunitats i hem de valorar què és el que més pesa. Per tant, bueno, el que dèiem, el treball per tota la vida ja no existeix, però, ostres, clar, hem d'adaptar habilitats que abans no eren necessàries, com per exemple, hem de saber-nos vendre a nosaltres i al nostre projecte o les nostres habilitats o el que fem o el que sabem fer. Hem d'aprendre a comunicar. Hem de tenir molts contactes, perquè mai saps, no?, on podràs allò de dir... Quan ve una persona amb una idea emprenedora a la càtedra, no?, una de les coses que sempre li diem, sempre a tothom parla-li de la teva idea, comenta-li la teva idea, perquè mai sabràs on podràs trobar aquella persona que t'ajudi en això, que et doni una idea superxula per allò, que et presenti a una altra persona que et pugui ajudar. Per tant, els contactes són imprescindibles. Ser el nostre jefe també serà una cosa molt xula i aconseguir aquesta seguretat per fer tot això requereix temps, requereix treball, però crec que és indispensable per tirar endavant la idea i emprendre. Per què podem emprendre? Doncs el que dèiem, no trobo el treball que jo vull, ostres, no em quedaré a casa esperant. Vaig a fer la meva pròpia empresa. És una alternativa. No només hi ha una possibilitat de treballar per una empresa, sinó que hi ha aquesta possibilitat de treballar per mi mateix i fer realment allò que a mi m'agrada. A més, bueno, no he de fer cas a ningú, no? Faré les coses com jo crec que s'han de fer i això també és una motivació molt gran. Ser emprenedor també t'ajuda a compatibilitzar vida laboral i familiar. Evidentment treballaràs moltíssimes hores, treballaràs caps de setmana, a la nit, però serà una cosa que a tu t'agrada realment i quan tu vulguis i quan tu creguis que en aquell moment està bé. Poder fer vacances quan vulguis. Evidentment, també és una manera de fer diners més fàcil que treballar per una altra, si la cosa va bé, i jo crec que també pots contribuir a la societat amb un bon projecte, amb una bona solució que doni resposta a algun problema de la societat. I bueno, aquí volia parlar-vos d'alguns exemples de quina manera sorgeixen aquestes idees, no? Perquè, evidentment, per emprendre tot ha de començar per una idea. Llavors, bueno, pot ser que tu al mercat no trobes allò que vols. Per exemple, jo us volia parlar d'aquest projecte, Medixus, és una noia que va contactar amb la càtedra fa uns mesos i ella explicava, no? Va anar a un viatge a Itàlia, va veure unes sabates que li van agradar molt, no se les va comprar, quan va tornar a casa les va buscar per internet, però es va trobar el problema de, ostres, i quin és aquest número? Perquè segons la marca de sabates, no, utilitzem un número o altre. Bueno, doncs ella va dissenyar una màquina que el que fa és mesurar el teu peu. D'aquesta manera, això es ven a les marques de sabates i comprant per internet, cada marca et pot dir quin és el número exacte que tu necessites per a aquell model. I, bueno, com una idea. De quina altra manera pot sorgir les idees? Hem comprat una cosa que es pot millorar. Bueno, Tesla també, no? Quan Tesla va sorgir, evidentment al mercat ja hi havia cotxes elèctrics, però Tesla va voler millorar molt la indústria del cotxe elèctric, innovar-la molt més, fer bateries molt més eficients, fer cotxes molt més atractius i, a més, treballar tot el que era la connectivitat global. El cas d'Airbnb. Airbnb va sorgir d'uns dels seus fundadors quan es van adonar que a vegades hi havia congressos o esdeveniments en una ciutat, en un lloc, i què passava? Els hotels estaven plens, la gent li costava trobar un lloc per quedar-se a pernoctar o bé un lloc assequible, perquè potser el que quedava era massa car. Llavors vam pensar, ostres, i si lloguem un espai de la nostra casa, no? I així és com va sorgir aquesta idea. Una altra opció, no? Per tenir idees, ajuntar dues idees, no? Per exemple, Low Kinder, no? Que tots coneixem,
va sorgir el fet de dir, bueno, no? Tenim el xocolata, que podem pensar que és també més per un segment més adult de la població, però com fem arribar a aquest producte als nens petits? Bueno, doncs fem un xocolata que li posem dintre una joguina i d'aquesta manera arribem a un altre segment de la població. Un altre exemple, a través de llegir revistes, blogs, és el cas de les noies de Kirkbox. Elles, llegint blogs de bellesa, es van adonar que moltes noies es queixaven que compraven cremes caríssimes i, ostres, no els hi funcionava, no els hi donava la resposta que et prometia aquesta marca. Per tant, van pensar, bueno, i si fem unes caixes mensuals de petites mostres perquè les dones puguin provar aquests cosmètics i realment, si els agrada, si amb aquesta prova temporal els funciona, ja invertiran aquests diners en aquestes cremes tan cares. I, bueno, estan triomfant. Necessitat pròpia. Aura Louise Woman és una dona de Barcelona que també la vam conèixer fa un temps i, bueno, ella va experimentar al seu propi cos el fet de la menopàusia, no? I va arribar a la menopàusia i s'adonava que tenia uns sufocaments molt grans. Bueno, doncs els pijames no els suportava, va buscar i tampoc trobava. Llavors va decidir fer uns pijames que d'alguna manera ajudessin a combatir aquests sufocaments. Una altra manera de com ens pot venir aquesta idea observant durant viatges. Starbucks també, no? El CEO de Starbucks era estadounidense, va anar a un viatge a Itàlia i va dir, ostres, per què no implementem d'alguna manera el que és aquest ambient d'una cafeteria italiana als Estats Units? Llavors, d'aquesta manera va sorgir Starbucks. També els canvis del mercat. Per exemple, no? Spotify va sorgir d'aquesta necessitat de, abans s'utilitzaven els CDs de música, va arribar a un punt que la gent va deixar d'utilitzar-los i el que feia era descarregar-se música a internet de manera fraudulenta, no? Llavors, bueno, també això era un rotllo perquè eren uns programes una mica fastigós i, bueno, al final doncs, van decidir anem a donar a la població una solució de com escoltar música de manera que no has de portar el CD físic, no, online i d'una manera, a més, intel·ligent, no? Segons tu el que vas escoltant, t'ava dient, escolta, t'agradaria això i, no? I et va fent aquestes posicions. I, bueno, noves tecnologies. Uber va sorgir el fet de que, bueno, va canviar el que era la indústria del taxi més tradicional, aprofitant aquests avenços tecnològics, on ara mateix, no, a través d'un mòbil, pots demanar aquest cotxe, pots saber exactament on es troba, no? I com va a tu i pagar directament amb el mòbil. Llavors, bueno, les idees poden sorgir de moltíssims llocs, però sí que és veritat que sempre el que pot ser és que hem d'estar alerta per poder trobar aquesta oportunitat o necessitat al mercat. Per tant, bueno, no? Observem tendències, podem resoldre un problema, podem trobar un buit al mercat de dir, ostres, doncs mira, aquí hi ha un segment que necessita una cosa molt determinada i no està. Cal ser especial per ser emprenedor? Bueno, sí que és veritat, no?, que els emprenedors sembla que són molt valents i jo crec que a la societat estan reconeguts com a tal, però bueno, al final jo crec que tot és qüestió de posar-se, de voler aprendre, de llançar-se i d'anar cap al davant. I realment jo crec que el que diferencia un emprenedor realment és la motivació i la il·lusió. Sense aquestes dues coses crec que és difícil arribar a l'èxit, però amb aquestes dues coses segur que el camí es fa molt més fàcil i més ràpid. I bé, model de Timmons. Què és imprescindible per tenir èxit amb aquesta idea que hem comentat? Doncs, evidentment, primer de tot hem de verificar que hi ha un mercat allà disposat a comprar el nostre producte que realment el necessiten. Hem de tenir recursos per tirar aquesta idea endavant, hem de calcular exactament quins són aquells recursos que necessitem per fer aquesta idea realitat i anar a buscar on els podem aconseguir i hem de tenir un equip. Anar sol, al principi pot ser, però realment si volem fer sobretot una startup, un projecte que volem que sigui gran, que volem que creixi, que escali, hem de tenir un equip i, a més, ha de ser un equip multidisciplinar,
on no arribi l'un, on no sàpiga l'un, que l'altre pugui donar la seva expertise, la seva experiència. I a més també a vegades compartir aquestes idees de, bueno, com hem de fer, jo crec que aquesta és la manera, però potser no, bueno, s'ha de tenir un equip. Evidentment, què és l'única cosa que necessita una empresa per existir? Doncs bé, un client. Començar per un client. I realment el més difícil segurament per molts emprenedors és trobar aquest primer client que confiï en tu. Però una vegada superem aquesta barrera, quants més clients tinguem, més gran serà el negoci. Bé, vull parlar del procés d'emprendre, perquè hi ha com dues fases molt diferenciades. Aquesta fase de diagnòstic, hem de pensar més, hem d'entrar a l'equip, focalitzar més i després ja executar-ho, no? Decisió d'emprendre. Com hem comentat, partim d'aquesta idea de detecto al mercat un problema, una necessitat, vull resoldre-la. Com ho faré? Gestació d'aquesta idea. I no hi ha millor manera que gestar aquesta idea parlant justament amb la teva clientela, parlar amb l'audiència, escoltant. He detectat aquest problema, m'apropo al lloc on ho he detectat, a les persones que crec que tenen el problema o la necessitat i escoltar. A partir d'aquí he de muntar el que és un model de negoci. Quina proposta de valor, això parlarem després, com arribaré a la meva clientela, de quina manera, com guanyaré diners, tot això, no? Què és el que necessito perquè realment aquesta idea es faci realitat? Una vegada tinguem clar tot això, ja passaríem a la fase d'execució, aquesta creació de l'empresa, començo a vendre, escolto al meu client i una vegada ja començo a tenir clientela, passo a la següent etapa, que és aquesta consolidació. Ja he crescut, finalment ho consolido. I bé, però si parlem de què és una empresa, evidentment una empresa, una organització ha de vendre alguna cosa. I això a vegades costa, no? També hi ha gent que té idees, però què és realment el que estàs venent, no? A vegades costa dissenyar quina és realment la teva proposta. I has de vendre un servei o un producte a canvi d'uns ingressos, perquè si no tenim un problema, no? Últimament també ens trobem amb moltes idees de negoci o moltes idees que, per exemple, ronda de dir, crearé una comunitat de tal, però, o a vegades, monetitzar aquestes idees és lo complicat. Llavors, ens hem de seure i de dir, com aconseguir monetitzar tot això? Guanyar diners, tenir un benefici. Per tant, tota empresa ha de tenir el que dèiem, aquest model de negoci. Com guanyarem diners? I bé, volíem el que dèiem, parlaríem avui de startups. Realment, què ens diferencia? Doncs bé, una startup és aquesta empresa, aquesta organització que, òbviament, té un model de negoci, perquè ha de tenir un model de negoci per tenir aquest caire d'empresa, però a més ha de ser repetible i ha de ser escalable. Això el que farà és que aquesta empresa pugui créixer molt i molt ràpid. I això és el que li dona aquest punt de realment pot ser una startup, perquè és escalable i és replicable. Parlem de tecnologia. Jolín, doncs clar, és un punt crític, no? Avui en dia. Empreses sense tecnologia cada vegada costa més imaginar-les, perquè encara que sigui una empresa que doni un servei social a alguna persona o un producte físic, al darrere sempre hi haurà un punt de tecnologia. I ha de ser així. De fet, ara mateix el que també s'està lluitant és perquè aquestes pimes més tradicionals facin aquest traspàs tecnològic, aquesta digitalització de dir, la tecnologia potser en el core business del teu negoci no hi estarà present, però sí que estarà en les operacions, en el dia a dia, seràs més eficient i t'ajudarà.
Evidentment, si el que dèiem, no? Si no parlem d'un projecte concretament d'una base tecnològica que és el seu core business, al client no li importarà quina és la teva tecnologia, perquè ells sí que volen, doncs, al final, que li soluciones aquest problema o que li soluciones aquesta necessitat. Però el que dèiem, no? La tecnologia ha d'estar i ens ha de fer la vida més fàcil i ens ha d'ajudar a ser més eficients, a ser més ràpids, a ser més rentables i a tenir més impacte. Bé, el que dèiem, no? Quin tipus d'empreses? Doncs, per una banda, podem tenir les pimes. Una pime, parlaríem de pimes quan el que fem és això, no? Un servei que donem a un client conegut. Coneixem el client i normalment les pimes acostumen a tenir uns beneficis menors d'1 milió d'euros. Són negocis rendibles perquè, evidentment, ostres, ja està molt bé, es pot viure molt bé, a més, generen llocs de treball o bé poden ser autoocupació. Pots estar tu sol o amb alguna persona, però hi ha moltes pimes que generen molts llocs de treball i estan molt bé. De fet, al final la nostra societat, el nostre teixit emprenedor està ple de pimes, està molt bé, però realment a la societat el que interessa i el que necessita també són aquestes startups escalables on generen moltíssima rendibilitat econòmica i molts llocs de treball, directes com indirectes. En què és característica l'startup? Doncs que realment no resolen potser un problema a una persona coneguda, sinó que ja tenen tanta clientela que resolen problemes a un desconeguts, no? I potser un problema desconegut a un client desconegut. I aquesta és la diferència. Clar, aquí el tema és, normalment, les startups ja requereixen capital extern per finançar-se, no? No val només amb el que puguin aportar els socis fundadors, sinó que aquí sí que la cosa s'ha de fer gran i s'ha d'anar a buscar aquest finançament que li ajudi i que pugui tirar endavant aquesta idea i fer-la gran. I és el que parlàvem, no? Aquestes empreses, pimes, com es financien? Doncs amb els fons propis, els socis fundadors posen uns diners, també poden demanar un préstec bancari, els bancs també estan allà per identificar idees, valorar-les i apostar per elles. Amb línies de crèdit, no? Es pot demanar una línia de crèdit que et decideixen, tu comences a operar i al moment que tens aquesta necessitat de liquiditat per fer front als pagaments, doncs tires d'aquesta línia de crèdit. També aquestes pimes poden optar a subvencions i ajudes. I hi ha moltes ajudes a nivell municipal. La majoria, jo crec que d'ajuntaments de municipis tenen ajudes per als negocis que estiguin allà al municipi per ajudar-los, però també a nivell Generalitat hi ha moltíssimes ajudes. Acció té ajudes, sobretot per el que dèiem, no? Aquestes empreses tecnològiques que es busquen tant, hi ha moltes ajudes, també per aquestes empreses que poden ajudar a la societat, el que dèiem, impacte social, també poden rebre moltes ajudes, o aquestes empreses que el que busquen són solucions mediambientals, empreses que estan a l'economia circular. Tot això per aquí n'hi ha moltes ajudes. I finalment, com es financien també quan volen créixer? Doncs amb el seu cash flow, amb la seva tresoreria que generen, el que fan és reinvertir-la a l'empresa. Quan parlem d'aquestes startups més grans, ja hem d'anar a buscar finançament més allà, no? Hem d'anar a buscar business angels, també podem anar a fer campanyes de crowdfunding, de micromecenatge. Podem anar allà a acceleradores que, a més d'ajudar-nos a, d'alguna manera, continuar consolidant aquest model de negoci, continuar buscant clients, continuar innovant el projecte, creixent, també moltes vegades aquestes acceleradores inverteixen en els projectes o acaben formant part d'ells. Venture Capitals, que també vulguin ser part
l'estructura financera de l'empresa o family offices. Bé, bueno, aquí he posat etapes de finançament, no? que caracteritzen una startup i bueno, trobem aquesta fase pre-seed quan encara estem acabant de dissenyant aquest model de negoci que és tan important i podem necessitar menys de 200.000 euros. Aquí podem buscar business angels, el que dèiem, no? Aquestes acceleradores o també finançament públic. I per què busquem aquests diners? Doncs el que podem fer aquí és desenvolupar un producte mínim viable per anar al mercat i provar-ho i el que deia, no? Crear aquest model de negoci. En una fase més endavant, aquesta fase seed, on ja la necessitat econòmica sol ser entre 200 i 500.000 euros, on podem anar a buscar aquest finançament és a través de business angels, family offices, també acceleradores, també finançament públic, aquest crowdfunding que deien, o venture capitals. Aquí el que podem fer és millorar aquest MVP, validar el model, cobrir sous, perquè clar, sobretot quan tenim empreses amb una investigació darrere, un desenvolupament tecnològic, ostres, s'han de pagar durant molts mesos aquests sous i és aquí on hem d'anar a buscar aquest finançament. També passaríem a la fase early, sèrie A i sèrie B, ens trobem aquí partida segons la necessitat de diners que tenim i aquí ja és quan el que volem és començar a créixer, escalar mètriques, tenir ja aquesta rendibilitat, volem ja començar a ampliar l'equip, volem tenir aquest ja marge de guanys i començar a generar un flux de caixa positiu. I finalment, a l'última fase, on ja el que volem és créixer, tenim una necessitat de diners molt grans, anem a buscar-ho a grans fons i el que volem realment és consolidar la nostra estratègia i preparar-nos per a aquesta sortida, on ja el que volem potser és vendre. Bé, aquí vull parlar d'aquesta metodologia molt ràpid perquè no tenim massa temps, però clar, què passa? Doncs que perquè una startup triomfi ha d'anar molt ràpid. No s'ha de quedar pensant tant en com ho faré, sinó que ha d'anar ràpid i ha d'iterar. Iterar és, tenim una idea, anem al mercat a validar-la i potser ens donem compte de que aquella manera que havíem pensat o com havíem pensat que havia de ser el nostre producte o servei no és. Per tant, el que fem és iterem. Tornem a repensar aquesta idea, aquest model de negoci i tornem al mercat a tornar a validar. Tot això ho hem de fer sense esgotar els recursos que tenim. Per tant, s'ha de ser ràpid. I aquí és on entra aquesta metodologia Lean, que és la que ens ensenya a no sortir al mercat havent gastat tots els recursos econòmics intentant fer un producte perfecte, sinó al contrari, fer aquest producte mínim viable que ens ajudi a validar. I si no, d'alguna manera ens adonem que hem de canviar coses, ostres, encara ens queden recursos econòmics i a més no hem esgotat tot el temps, no hem invertit tant de temps en tenir aquest producte ideal, sinó que estem a temps de poder pivotar, de poder canviar coses i tornar al mercat a intentar validar-ho de nou. Per tant, això és el que dèiem, no? El Lean Startup ens permet anar des d'un plan inicial a un pla que realment funcioni. Rares vegades encertarem a la primera, sinó que haurem de tornar a la fase d'ideació i tornar a repensar de quina manera podem donar solució més eficientment. I bé, la realitat és que 9 de cada 10 startups desapareixen, que de 58 idees una realment té èxit i que el 60% canvien pla A al plan B.
I bueno, tot això perquè no hi ha clients, no? Quan una startup no té clients, doncs, evidentment, o ha de, el que dèiem, o ha de pivotar o finalment, si no, ha de descartar la idea. Per tant, l'objectiu d'aquesta metodologia és anar ràpid i és saber realment què és el que ha de desenvolupar, què és el que realment el client valora, perquè a vegades els emprenedors inverteixen molt de temps i molts recursos en alguns punts de la idea que realment el client és que ni valora, ni ho nota, ni li dona cap benefici. Per tant, han d'anar al client, veure realment quin és el seu pain, quin és el seu dolor realment i on el poden ajudar i què és pel que prendran aquesta decisió de pagar. Això també és un punt molt interessant, perquè moltes vegades els emprenedors tenen una idea i li expliquen al seu entorn la idea. Llavors la gent li diu, ostres, molt bé, que interessant aquesta idea. I potser sí, potser és una idea interessant, és una idea creativa, però la pregunta és, realment aquesta gent pagaria per aquesta idea? I això ho podem saber amb el Lean Startup, no? Anem a fer un MVP, anem al mercat realment a vendre i anem a veure si realment el client pagarà o no pagarà. Bé, com construir aquesta startup? Tornem una miqueta a fer aquest procés de, bé, tenim aquesta idea, però, ostres, abans de tot també hem d'anar al mercat i mirar realment la mida del mercat, si realment tindrem aquesta oportunitat. Quant de gran és el segment que crec que té aquest problema o aquesta necessitat? Perquè realment anar a un segment concret, a un segment petit, és més fàcil arribar, perquè l'estratègia que s'ha de fer és molt més concreta, serà molt més barata que no si anem a un segment molt gran, molt diferenciat. A més, un segment petit és molt homogeni, tindran unes necessitats molt particulars i molt semblants, els podem entendre millor i serà una manera més fàcil de validar. Però, evidentment, aquest segment també ha de tenir una mida que sigui rentable per nosaltres, que realment ens doni els beneficis oportuns per poder subsistir. Per tant, de lo gran que és el pastís, de lo gran que és el nostre mercat, realment a quanta gent podrem arribar. I això s'ha de calcular per veure la viabilitat del projecte o no. A partir d'aquí, quan ja tenim aquesta idea, quan hem validat que hi ha mercat, doncs anem a dissenyar el que dèiem abans, aquest model de negoci. Com arribarem al segment, al nostre segment, de quina manera, quina és la nostra proposta de valor i com guanyarem diners. I ho fem amb aquesta metodologia de Steve Blank, del Customer Development, on realment el centre de tot això, el centre de tota la nostra estratègia ha de ser el client i ha d'estar el client, perquè realment és ell qui ens donarà tota la informació necessària per saber què hem de canviar o què no perquè això funcioni. Per tant, tenim aquesta primera part més teòrica i després anem a aquesta part més pràctica on no només hem de posar el client al centre, fer-li preguntes, saber-ho tot sobre ell, sinó que, a més, hem d'anar a validar el nostre projecte, el nostre producte, amb totes aquestes pivotatges que anem fent. Bé, la idea. Realment una idea no és una empresa i les idees no valen res. Molta gent també té aquest por de dir, ostres, és que si explico la meva idea me la poden treure, me la poden copiar. Bé, és que realment amb una idea no arribaràs enlloc. Jo crec que aquí l'èxit està en l'execució, en l'estratègia que faràs perquè aquesta idea es converteixi en una realitat, arribi al mercat i tingui aquest mercat. Per tant, nosaltres des de la càtedra el mateix, sempre animem a compartir aquesta idea, perquè compartir la idea tindrà més beneficis que no. El que dèiem abans, compartir la idea, podràs trobar gent que et doni
la seva opinió que et serveixi moltíssim. Podràs aconseguir partners que decideixin unir-se al teu projecte. Podràs conèixer clients. O sigui, compartir la idea només pot treure beneficis. I el que dèiem abans, com has de granar el pastís, quan puc menjar d'aquest pastís, quina és la taxa de creixement del mercat, és un mercat madur, és un mercat emergent. Evidentment, tot això s'ha de tenir en compte. Model econòmic. El model de negoci captura, ens diu com es crea, es captura i es proporciona valor. Però el que dèiem abans, hem de pensar també no només en aquesta part econòmica de l'empresa, sinó en una part social, en una part medioambiental. Ara parlarem, però molt important, sobretot, quina és la proposta de valor. També això és una cosa que a vegades als emprenedors els costa molt, no? Ens preguntes, bueno, i tu què fas? I construir aquest missatge de realment aquesta proposta de valor s'ha de treballar. S'ha de treballar perquè ells ho saben, però al final la investigació, tot el procés de la idea no els deixa comunicar de forma clara quina és la proposta. Llavors el missatge es perd i al client no li arriba aquesta informació. Llavors, si al client no li arriba la informació correcta de quina és la proposta de valor, de què és el que realment li estàs oferint, no mostrarà cap interès pel teu projecte i difícilment comprarà. Per tant, s'ha de treballar molt aquest model de negoci, el que dèiem abans, no? Com ho monetitzaràs? Com guanyaràs diners? Parlarem del model Canvas, que és d'Alexander Osterwalder, molt conegut, i realment és que és una eina superútil per passar, no? Quan estem en aquesta idea donant-li voltes, però com passem d'aquesta idea a materialitzem tot això, no? Li posarem ulls, li posarem cara. El Canvas realment és una eina superpoderosa. Ens ajuda a reflexionar, ens ajuda a transformar la idea que teníem. Ostres, a vegades ha de transformar. Crear estratègies, comprovem aquesta viabilitat econòmica. I després posaré alguns exemples de projectes des de la visió del Canvas, però perquè suposo que la majoria de vosaltres el coneixeu, però pels que no el coneixeu, es tracta d'aquests gens amb aquests 9 blocs, que ara no entraré, però després el veurem. I finalment el que deia, no? Hem de centrar-nos en el client. Evidentment, el client ha d'estar sempre al centre del nostre projecte i de la nostra idea. I, a més, també hem de ser molt creatius, no? Perquè generar noves idees implica aquesta creativitat. I la creativitat realment tampoc és una cosa de, no? Hi ha gent potser sí que és més creativa que una altra, però al final és una qüestió de pràctica. Hi ha moltíssimes metodologies també, que avui no entraré perquè no tenim temps, però que ens ajuden a ser molt més creatius, no? És això, nosaltres detectem un problema, detectem una necessitat, ostres, hem de fer una proposta, hem de fer una idea, però aquesta idea amb una base molt semblant se li pot donar moltes voltes impregnant aquesta creativitat. I es poden fer exercicis molt xulos amb això. Un exemple de metodologia que ens ajuda també a dissenyar aquesta idea creativa i basada sempre en l'usuari, el design thinking. El design thinking té com objectiu satisfer aquesta necessitat que ens hem trobat, però amb un caire molt creatiu. I és que al final la innovació tracta d'això, no? De saber donar resposta a aquestes necessitats i a aquests problemes de la societat, però amb un caire nou, amb un caire diferent, diferenciador, molt diferent al que ja trobem al mercat. Per tant, no? Evidentment, amb quins aspectes destacats ens quedem? Doncs que hem d'entendre superbé a l'usuari. Hem de saber-ho tot d'ell, hem de fer una comprensió superprofunda de l'usuari, hem d'escoltar la nostra audiència.
hem d'innovar en valor. Hem de donar resposta a un problema, però fer-ho d'alguna manera diferent, aportant alguna cosa que mai s'hagués aportat. Hem de ser objectius, perquè a vegades tenim molts biaixos personals, segons la nostra experiència, el nostre entorn. Per això és tan important intentar sortir, hi ha una metodologia, no? Per exemple, sortir de la caixa, intentar veure les coses des d'un punt de vista innovador. Veu del client, totalment. O sigui, sempre, encara que és igual la fase del projecte en la que ens trobem, ja sigui la fase d'ideació, de creació, de creixement, de consolidació, sempre hem d'escoltar el client. I aquest és un punt que, evidentment, avui tampoc entraré perquè no tenim temps, però el servei postvenda és superimportant, ja no tant per aquesta satisfacció del client que volem aconseguir, sinó perquè, ostres, és tan increïble la informació que el client ens pot donar una vegada ja ens ha comprat que no podem perdre aquesta informació. Per tant, sempre hem d'escoltar el client, és igual a quina fase del procés ens trobem d'empresa o quina fase de la venda ens trobem. I, bueno, evidentment, evolució contínua. Aquesta idea, encara que aconseguim validar els MVPs amb un producte final que ens llanci al mercat, el mercat va evolucionant contínuament. Per tant, hem de continuar evolucionant el nostre producte o el nostre servei. I, bueno, per acabar, que he anat molt ràpid, però és que volia quadrar el temps per deixar temps per a les preguntes. Us volia fer 3 exemples d'empreses i una d'elles és Almercat. Almercat és una empresa d'aquí de Tarragona que, bueno, el que ha creat és dir, vale, no? Com puc innovar? Hi ha un problema a la societat, no? O sigui, els mercats centrals de les paradetes de les ciutats. Pues, jolín, a molta gent ens agrada anar al mercat i comprar aquests productes frescos, locals. Però què passa? Que al final del dia a dia, el temps, el treball, ens és impossible. No tenim temps d'anar allà a comprar. Per tant, ens van pensar, bueno, i per què no el que fem és portar les paradetes del mercat, els productes d'aquestes paradetes, a la web online. Llavors van crear aquesta web on tu entres i pots trobar d'un mercat concret d'una ciutat, crec que ja tenen uns quants mercats de diferents ciutats d'Espanya, pots trobar parades concretes amb els seus productes. Llavors, compres els productes que tenen. I, bueno, d'alguna manera, com hem parlat tant del Model Business Canvas, us volia parlar d'aquests punts del Canvas, no? Com aquest exemple d'empresa que us poso. Realment, quina és la seva proposta de valor? Doncs podria ser oferir aquests productes frescos, locals i de qualitat, que es podrien adquirir al mercat, però que ho podem adquirir a casa de forma còmoda i ràpida. I, a més, aquest projecte també té una proposta de valor per les persones del mercat, no? Per les persones que tenen parada al mercat, que és els ofereixen una altra via d'ingressos, perquè ja no només estan venent a la gent que físicament es pot apropar al mercat a fer la compra, sinó que tenen una via d'ingressos de gent que està a casa i vol fer compra dels seus productes. Evidentment, els seus clients són aquest tipus de persones que no tenen temps, però que valoren molt aquest tipus de producte. El canal de distribució és a través de la seva pàgina web. La relació amb el client volen tenir una relació personalitzada amb un assessorament de productes i tenen un software propi i un xat que, a més, el que fa és posar en comú el client amb la persona de la parada del mercat. Evidentment, ells la font d'ingressos la tenen a través dels paradistes i de les vendes que fan. El seu recurs clau, evidentment, és la xarxa de paradistes. Si els paradistes dels mercats no s'assumen a la iniciativa, no hi hauria projecte, per tant, per ells és un recurs clau. Com a activitat clau, aquesta selecció i aquest contacte amb els paradistes de, escolta, teniu aquesta via i els convencen per estar amb ells.
també són uns socis claus i, evidentment, l'estructura de costos més important realment per a ells és aquest manteniment de la plataforma i les accions comercials que han de fer per anar als mercats i anar explicant quin és el seu projecte. Un altre exemple que us volia presentar és Zalando. Aquest exemple sí que és més conegut i, bueno, el mateix, no? Al final també és una botiga online que ofereix gran varietat de productes i de marques de moda, no? Diem que el seu segment de clients és per a aquelles persones que els agrada la moda i estan buscant tant productes de gamma alta com opcions més accessibles. El canal de distribució és a través de la seva pàgina web. La seva relació amb el client, bueno, no? Estan arreu de tot el món i és eficient. Si tens un problema, te contesten, no és massa personalitzat, però bueno, ells contesten i a més ho fan en diferents idiomes. El font d'ingressos és la seva venda d'aquests productes, ja que realment ells el que fan és comprar en grans quantitats aquests productes a preu de majorista i aquí és on poden aconseguir aquest marge. Com a activitat clau, evidentment, és aquesta gestió de la plataforma, no? De pujar tota aquesta oferta que tenen i que puguin comprar els clients i, evidentment, els seus socis claus són aquestes marques de moda que els hi venen els seus productes. I, bueno, com a exemple final és Nitkarhelp. Nitkarhelp va sortir d'aquí, de 2 estudiants de la Universitat Rovira i Virgili. Avui volíem que estigués la Marta, que és la CEO, però, bueno, finalment per un problema personal no pot estar avui aquí, però volem explicar el seu cas, i és que, bueno, no? La Marta i el seu company van voler adquirir un cotxe quan estaven estudiant, van voler adquirir un cotxe de segona mà i, clar, es van trobar amb allò de, bueno, però és que jo no tinc ni idea de cotxes, com sé que aquest cotxe que m'estan venent realment està bé, no? I té les característiques i està a la situació que m'estan dient. Per tant, vam pensar, ostres, aquí hi ha una necessitat de mercat, perquè si nosaltres ens hem trobat amb aquest problema, segurament moltes persones també s'estan trobant amb aquest problema. Llavors es van posar a veure realment si aquesta necessitat estava més extendida. I, evidentment, no. Per tant, ara es dediquen a això. És una plataforma que els seus clients és aquella gent que es vol comprar un cotxe de segona mà, però té dubtes, vol verificar que realment les condicions del cotxe que li estan dient són aquestes. Per tant, el que fan és enviar un expert a revisar aquell cotxe per verificar que tot allò que li estan dient és així. Com ho fan? Tenen una pàgina web que el que fan és això, no? Posar en contacte si tu vols comprar un cotxe, entres en Nitkarhelp i demanes aquest assessorament. La seva relació amb el client és personalitzada, ja que, bueno, s'informen on vius, on està el cotxe, i llavors aquest expert s'apropa al lloc on està el cotxe, ho revisa i li emet aquest informe. Bueno, la font d'ingressos és això, no? Aquesta tarifa, tu pagues una quota perquè t'inspeccionen i t'assessorin sobre el cotxe. Com a recursos claus, evidentment, Nitkarhelp té aquest equip d'experts en automoció, inspecció de vehicles, que és el seu recurs que fa que puguin produir el servei. Socis clau, doncs també tenen concessionaris i plataformes de cotxes de venda de segona mà, perquè a vegades també, ostres, està bé, jo tinc un concessionari de cotxes de segona mà i sí, perquè es quedin més tranquils els meus clients, els comunico que hi ha aquest servei que poden directament contractar ells, és un més a més perquè es quedin tranquils i confiïn en la meva serietat. I, evidentment, l'estructura de costos més gran que tenen moltíssima més, sobretot en màrqueting, per exemple, però tenen una estructura molt gran, una partida molt gran en pagar aquests salaris dels experts que s'han de desplaçar a verificar aquests cotxes. I, bueno, eren 3 exemples que volia donar. En aquest cas també, bueno, Marta, la CEO de Nitkarhelp, una dona,
O sigui, que també volia deixar aquest exemple de que hi ha moltes dones al capdavant de projectes amb moltíssim èxit. I bueno, finalment, agrair-vos que m'heu escoltat aquest ratet i us volia animar, qualsevol... Això ha sigut una xerrada molt ràpida, però qualsevol de vosaltres que tingui una idea, que li rondi al cap o que tingui un projecte que ja està començat, però no, a vegades el món de l'emprenedoria, el camí de l'emprenedoria, si estàs sol, es fa dur i sempre necessitem a gent que ens escolti i que des de fora també ens doni la seva visió. Per tant, des de la Càtedra d'Emprenedoria donem aquest servei d'acompanyament als projectes emprenedors de forma totalment gratuïta. Ens podeu contactar a través del nostre correu electrònic que teniu aquí, emprenedoria@urb.cat. També fem formacions, també fem jornades de sensibilització. Ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, per exemple, a Instagram com URB Empren, a LinkedIn com Càtedra d'Emprenedoria URB o a X, a l'antic Twitter, com URB Empren, i allí també anem penjant tot el que anem fent sobre emprenedoria, aquestes formacions, aquestes jornades. Per tant, nosaltres des de la càtedra encantats d'acompanyar-vos en els vostres projectes, de conèixer i d'escoltar-vos. Moltes gràcies, Rebeca. Ha sigut superinteressant. He fet aquí un munt d'apunts perquè crec que has donat informació molt útil per a moltes idees que potser teníem com a tabú, com per exemple el no voler compartir la teva idea per temor a que te la prenguen i així. I en realitat la clau està en compartir la idea per saber opinions, per a acceptar les aportacions que et puguen donar. Tot això és beneficiós per al teu projecte. I bueno, i més coses que tinc aquí un munt. I no he pogut perquè he decidit parar i gaudir d'aquesta webinar i, i no sé què t'anava a dir ara. És que com és la primera, una miqueta en blanc a ratos. Si et sorgeix alguna pregunta, Noemí, o si l'Eric te preguntes per allà. Sí, Sí, algo jo... tinc. Sí, tenim unes quantes en vídeo. Quan vulgueu, dono pas. Ara mateix. D'acord, doncs les vaig posant, eh? Perfecte. No se sent, Eric. Oh, disculpeu, eh? Un segon. No passa res. El que volia dir abans era que he deixat d'escriure perquè esta webinar, si després us interessa fer-li un altre cop d'ull, quedarà guardada a la pàgina d'aquí de GitCat. Que també, pues això, si heu de fer més apunts o tornar a revisar certs punts o el tema del finançament i això, ho podeu mirar quan volguéssiu també. Bueno, i el que deia, ha sigut tot molt ràpid perquè tenia molt poc temps, però qualsevol dubte que tinguin o el que sigui també ens poden escriure, que estarem encantats d'atendre'ls, si cap problema. Hola, bona tarda. Em dic Letícia i m'agradaria saber què ens hem de plantejar abans de decidir emprendre. Merci. Vale, bueno, aquesta és una pregunta molt àmplia, no? Però jo crec que són coses que justament és el que hem dit, no? O sigui, abans d'emprendre, primer de tot, tenir molt clar què és el que volem resoldre, quina és la nostra proposta de valor i treballar molt bé el nostre segment de clients. Quin és el nostre client? Conèixer-ho molt, molt bé, realment saber exactament quina és la seva necessitat i de quina manera el podem ajudar. I jo crec que començar per aquí són les dues coses bàsiques. Després, no? Ja ve tot el de més, però aquest és el principi de tot. Hola, soc Carme Font i la meva pregunta és com pot una empresa crear una cultura que fomenti
la participació activa dels treballadors i el seu empoderament en les decisions i processos. Això és molt interessant perquè, bueno, no? Crec que també ara està canviant tot això, no? La cultura de les empreses abans era més triangular, no? Però ara cada vegada és tot més horitzontal. Jo crec que incorporar els treballadors en les decisions de l'empresa, tenir total transparència tant en els valors com en tot el que es fa és clau, no? I fer-los partícip d'aquestes decisions, ostres, jo crec que és un punt superfavorable per tenir-los més motivats. Com fer-ho, no? Que és el que preguntava. Doncs a vegades des de coses tan simples com escoltar en el sentit de dir, bueno, en el dia a dia, les operacions, no? No sé, semblava una cafeteria, m'ho invento, no? Però a l'hora de donar els esmorzars, és un moment que ve molta gent, és complicat. Penseu que podríem fer les coses de manera diferent per ser més eficients o per donar un millor servei al client? Bueno, no? Fer preguntes del dia a dia que els treballadors, millor que ningú, tindrà aquesta resposta, però clar, potser si ningú els pregunta, d'ells no surt fer aquestes idees de dir, ostres, jo crec que si féssim això d'aquesta manera, en comptes de com ho fem, seria millor. I a més se sentiran molt més valorats i crec que serà tot molt més positiu. Hola, soc Emília Font i la meva pregunta és: quins són els elements per aconseguir un apoderament efectiu en l'àmbit social? Bueno, empoderament efectiu en l'àmbit social. Ostres, bueno, no sé exactament a què es referia, però nosaltres a la càtedra justament ara mateix estem en un projecte europeu d'emprenedoria social i clar, és que és essencial, no? Tenir aquesta emprenedoria social amb aquest objectiu de realment impactar en la societat. Llavors, tenir aquest objectiu d'impactar la societat com a centre també de l'estratègia de dir, sí, evidentment s'ha de guanyar diners, evidentment s'ha de donar un servei, un producte, però al final vull tenir un impacte en la societat i deixar empremta, doncs és essencial per empoderar un projecte de caire més social. No sé si he contestat a la pregunta perquè no l'he acabat d'entendre, però bueno. I la última. Vale. Hola, soc Carolina i soc usuari de Gitcat. La meva pregunta és: quins són els coneixements bàsics que ha de tindre un emprendedor? Pues com a coneixements bàsics, ostres, és una bona pregunta, però comencem això, no? A saber realment què és una empresa, el que hem dit una miqueta per aquí, i què és el que necessites per aconseguir fer realitat aquesta idea de negoci que et pot sorgir en qualsevol moment. Per tant, jo crec que hi ha a l'abast de tothom moltíssimes formacions gratuïtes per part de moltes administracions públiques en emprenedoria, des de formacions d'estratègia empresarial, màrqueting, que evidentment és superimportant per aconseguir arribar al client, que jo crec que tot el que puguin aprofitar de forma gratuïta i que a més és formació de molta qualitat, que ho aprofitin i que s'apuntin a tot el que puguin perquè els servirà moltíssim a l'hora d'emprendre un projecte. Jo li diria això. Molt bé. Doncs ja hem acabat. Per acabar, volem donar gràcies al Pla Integral del Poble Gitano pel seu recolzament en aquest projecte, a la Universitat Rovira i Virgili pel seu compromís amb la nostra entitat i a tots vosaltres que esteu connectats. Esperem que aquesta xerrada us hagi aportat
de manera positiva als vostres projectes professionals. Gràcies a tots i a totes per estar amb nosaltres. Gràcies a tots per haver estat amb nosaltres. Gràcies, Noemí, gràcies, Eric, i gràcies a tot Agitcat per haver-nos donat aquesta oportunitat. Gràcies a tu, Gràcies. Rebeca.